l'any 2010 el Tribunal Constitucional va anul·lar la proposta de nou pacte estatutari en un enèsim intent de trobar un encaix a les aspiracions d'autogovern catalanes per part dels actors polítics, socials, econòmics i culturals de Catalunya en l'històric conflicte polític entre Catalunya i l'Estat espanyol. Davant d'aquesta situació de conflicte, la societat catalana va optar per reivindicar l'exercici ple dels drets i llibertats fonamentals amb l'objectiu de decidir democràticament el seu futur polític. Obstruïda la via del referèndum pactat o de la consulta no referendària, també ateses les limitacions de l'expressió política del 9N, les eleccions del 27 de setembre del 2015, en va sortir una majoria favorable a iniciar un procés democràtic que culminés amb la independència de Catalunya, en el cas que així ho decidís la ciutadania amb el seu vot. La resposta de les institucions de l'Estat fou la insistència en un procés de judicialització que de forma creixent ha comportat penes de presó, exili, multes i inhabilitacions. Lluny d'acabar-se, aquesta repressió s'incrementa i encara ara són moltes les persones pendents d'alguna resolució judicial. A desembre de 2020 hi ha més de 2.800 persones que han estat o segueixen encausades per la participació en actes relacionats amb la consulta del 9N, el referèndum de l'1 d'octubre del 2017 i les diverses mobilitzacions i protestes ciutadanes a favor del dret a l'autodeterminació i en contra de la repressió del poble català. Així mateix també s'han obert més de 600 contenciosos administratius contra els ajuntaments catalans i càrrecs electes locals per temes relacionats amb la independència de Catalunya. Són procediments vinculats d'alguna manera a la presa de decisions per permetre l'exercici del dret a l'autodeterminació o a l'expressió de les idees que s'hi troben vinculades. En aquests procediments judicials s'estan produint tota mena de vulneració de drets, fragmentació de la causa, manca d'imparcialitat de jutges i poders públics espanyols, vulneració de garanties processals i de la presumpció d'innocència, presó preventiva injustificada, etc. Per altra banda, tenim que la definitiva denegació de l'extradició de Lluís Puig per part del Tribunal d'Apel·lació de Brussel·les, que s'ha basat en la manca de competència del Tribunal Suprem, juntament amb les vulneracions flagrants contingudes a la resolució del Grup de Treball de Nacions Unides sobre detencions arbitràries, hauria d'haver suposat l'alliberament immediat de les persones empresonades. Aquestes mateixes qüestions ja varen ser plantejades al seu dia i desestimades davant del Tribunal Suprem. Actualment estan presentades davant del Tribunal Constitucional, però serà el Tribunal Europeu de Drets Humans qui tindrà l'última paraula. Tot això que he plantejat fa evident que la solució a la repressió no vindrà del sistema judicial espanyol. Es tracta d'un conflicte polític i la solució també ho haurà de ser. Per això, l'única solució global és una llei d'amnistia que depèn del poder legislatiu i que, per tant, és una qüestió de voluntat política. L'amnistia és un concepte jurídic reconegut a nivell internacional, aplicat a centenars de països i per situacions d'excepcionalitat política com la que estem vivint. L'amnistia ha de tenir com a àmbit objectiu tots els actes d'intencionalitat política tipificats com a delictes o com a conductes punibles administrativament. S'entendrà per intencionalitat política qualsevol fet vinculat a la preparació, organització, convocatòria, finançament, afavoriment, promoció, execució i celebració, tant del procés participatiu sobre el futur polític de Catalunya del 9 de novembre com del referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre del 2017, així com també els actes de protesta a la via pública que, amb la finalitat de defensar les consultes esmentades
o de criticar l'actuació de les autoritats governamentals o jurisdiccionals haguessin estat perseguits penalment o administrativament des de la data de celebració de l'esmentat referèndum. Així mateix, totes les manifestacions, expressions i simbologia a favor del dret d'autodeterminació, la República Catalana o la independència, i el suport i visualització en tots els àmbits a la llibertat dels presos polítics. O sigui, totes les accions que quedin emmarcades en el dret d'expressió, llibertat de pensament polític i llibertat de reunió i associació. L'amnistia és imprescindible per poder avançar en la resolució del conflicte polític. Amb líders socials, polítics i l'altra ciutadania condemnada, investigada i represaliada judicialment, no és possible un diàleg democràtic en igualtat de condicions entre totes les parts. Per això, l'amnistia i el reconeixement de l'autodeterminació és la via per garantir la vida democràtica que ens permeti avançar. Per tots aquests motius, els grups municipals de Junts, Esquerra Republicana de Catalunya i la CUP proposen al ple de l'Ajuntament d'Olot, avui dijous 18 de febrer de 2021, l'adopció dels següents acords. 1. Declarar que el lliure exercici dels drets polítics no pot tenir com a resposta la via de la justícia penal. La llibertat d'expressió, de reunió i manifestació, de participació política per mitjà de l'elecció de representants o per l'expressió directa d'una decisió, constitueixen mecanismes bàsics i essencials d'una societat democràtica. 2. Reclamar l'aprovació per part de les Corts Espanyoles d'una llei d'amnistia que, sense renunciar a l'exercici dels drets vulnerats, inclòs el dret d'autodeterminació, comporti l'extinció de qualsevol tipus de responsabilitat penal i administrativa, inclosa la del Tribunal de Comptes, per tots els actes i expressió d'unes idees, sentiments o símbols amb intencionalitat política vinculats a la lluita democràtica per l'autodeterminació de Catalunya, qualsevol que fos el seu resultat, tipificats com a delictes o com a conductes determinants de responsabilitat administrativa, realitzats des de l'1 de gener de 2013 i fins al moment de l'entrada en vigor de la llei d'amnistia, qualsevol que sigui llur denominació i contingut. Per la seva plena efectivitat, aquesta amnistia haurà d'anar acompanyada d'una solució efectiva del conflicte polític amb l'Estat espanyol, que inclogui el reconeixement del dret d'autodeterminació de Catalunya. 3. Demanar la immediata posada en llibertat de les preses i presos polítics, així com que es reparin els danys causats a les persones represaliades, a les seves famílies i als col·lectius dels quals formen part. I s'hauran de preveure mesures en relació a tots els responsables de la repressió de drets fonamentals. 4. Fer una crida a la societat catalana i al teixit associatiu municipal a mobilitzar-se i donar suport a una amnistia que permeti l'alliberament de les preses i presos polítics, el retorn dels exiliats i la fi de totes les causes obertes per aquests motius, i encoratjar a tots els agents cívics, polítics i socials a reivindicar aquesta proposta a través d'un acord nacional per l'amnistia, l'autodeterminació i els drets civils i polítics. 5. I últim, comunicar aquest acord al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya, al Congrés dels Diputats, al Parlament Europeu i a l'Associació de Municipis per la Independència. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, senyora Bataller. Gràcies per haver llegit aquesta moció sobre l'amnistia. Donaríem ara el torn d'intervencions en els grups. Per part del grup de la CUP, intervindrà el senyor Riera. Té la paraula. Moltes gràcies, Núria, per llegir-nos la moció. És evident que la democràcia electoral, l'Estat espanyol, està en plena fallida. Vivim en un estat que té presos polítics, que té persones exiliades, que té milers de persones represaliades, persones anònimes, moltes vegades, que reben el pes d'una judicialització d'un conflicte polític,
Hem vist un 155 aplicat amb totes les seves conseqüències. Hem vist i hem viscut persones vetades, persones prohibides, presidents i candidats i candidates inhabilitats. Hem vist tota una sèrie de coses que són un flac favor a la democràcia de qualsevol estat, de qualsevol país. El fet de reclamar l'amnistia per encausats, pels encausats d'un judici contra un procés és també per nosaltres una constatació d'una via fracassada, una via fracassada de diàleg de forma reiterada i de la necessitat que aquest diàleg hi sigui, evidentment, faltaria més. Però alhora també és constatar i refusar una vegada més la via de l'indult. La via de l'indult reconeix la culpabilitat i l'única culpabilitat que tenim nosaltres i que tenen totes aquestes persones és voler exercir un dret legítim, que és un dret d'existir com a poble, tractat d'igual a igual, ni més ni menys que aquest. Un altre fet que volem posar molt en valor és el fet de la desobediència civil, el fet de la desobediència civil institucional. Justament avui al matí em parlava amb una sèrie de companys i companyes activistes que estan preparant un acte d'acompanyament a un activista que crec que ens ha marcat una mica a tots i a totes, com és l'Arcadi Oliveres. L'Arcadi Oliveres se'n va i avui parlàvem una mica del paper aquest de la desobediència civil institucional. L'Arcadi és una persona que ha tingut un llegat al llarg del temps en relació a aquest tema, de la mateixa manera com l'ha tingut en Lluís Maria Xirinacs o de la mateixa manera com el pot tenir ara mateix el president d'Òmnium, Jordi Cuixart, injustament empresonat, com tantes altres persones. La desobediència, com us deia, tant la civil com l'institucional, és una causa bàsica, fonamental, que és una manera d'avançar col·lectivament. Ho hem vist al llarg del temps i no seria menys la nostra causa si no fos així. Per tant, ens cal més que mai una defensa tant dels drets polítics com dels drets civils, de totes i cadascuna de les represaliades, però també de la totalitat del nostre poble, de la totalitat de la nostra societat, que més enllà de les persones jutjades o represaliades pels tribunals, també hi ha tota una sèrie més de represaliades que estan pendents d'infinitats de judicis i també hem de transmetre, o volem aprofitar per transmetre la solidaritat amb totes elles. Més endavant, nosaltres hem presentat una moció que farà esment i que va en respecte a aquest tema. I paral·lelament també constatar això, justament aquesta setmana hem sentit que amb un 50% de vots independentistes tampoc n'hi ha prou, que ni amb un 50 ni amb res. Doncs està molt clar, nosaltres persistirem, insistirem, i el conflicte polític només es resol amb resolució política. Per tant, doncs ara i més que mai, amnistia i referèndum, referèndum i amnistia. Moltes gràcies. Però el grup del PSC, senyora Marina Alegre. Sí, hola, bona tarda. Gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tothom. Per nosaltres és erroni i irresponsable generar falses expectatives sobre una eventual sol·licitud d'amnistia que no es correspon amb la realitat política i legal del nostre país, perquè som i estem en un estat de dret i democràtic reconegut. L'amnistia no té cap encaix possible en el marc constitucional i per això creiem que no és el camí correcte. Per això nosaltres sempre parlem d'indult. Cal respectar tots els procediments i de les decisions judicials en el marc del nostre estat de dret. Defensarem sempre la independència del poder judicial i dels seus jutges en el marc del nostre estat de dret i, per tant, votarem en contra d'aquesta moció. Gràcies. Però el grup d'Esquerra, la intervenció serà senyora Laila Gamuchi, té la paraula. Té el micro desconnectat. Té el micro desconnectat. Ara, molt bé. Perdoneu, no m'havia donat compte. Gràcies, senyor alcalde. Deia que bon vespre a tothom i que moltes gràcies, Núria, per haver vingut a llegir-nos aquesta moció.
Amnistia ha de ser doncs, ara mateix un clam de país. Amnistia i urnes. Referèndum, no hi ha una altra sortida. Una societat que es defineix o que es pretén avançada des del punt de vista democràtic doncs, ha de recuperar com a prioritària no, la via política per resoldre el conflicte de naturalesa política. No? Nosaltres sempre hem posat l'accent sobre les paraules diàleg, via pacífica, drets i llibertats. I ho seguim fent i ho estem fent ara no, amb aquest front comú per l'amnistia. Com molt bé diu la moció, perquè el lliure exercici dels drets polítics doncs, no pot tenir com a resposta a la via de justícia penal. No? Per això l'amnistia és imprescindible doncs, per avançar no, en aquesta resolució del conflicte polític entre Catalunya i l'Estat espanyol. L'amnistia doncs, és un punt d'inici, un punt de partida. Les coses es poden resoldre al voltant d'una taula, des del diàleg. De fet, la política ben entesa és, o hauria de ser, l'art d'arribar a acords des de la diferència. No? Reconèixer l'amnistia és reconèixer un conflicte polític, que només es resol amb l'exercici del dret a l'autodeterminació. És un pas imprescindible doncs, per aturar aquesta repressió. I deixeu-me dir-ho així, per aturar aquesta caça de bruixes constant, no? Nosaltres fem una crida, com molt bé diu també la moció, a la societat catalana i al teixit associatiu municipal a mobilitzar-se i donar suport a una amnistia que permeti l'alliberament de les preses i els presos polítics, el retorn dels exiliats i les exiliades. Persones com qualsevol de nosaltres, persones normals, persones de bé, que tenen fills, que tenen famílies, persones jutjades i empresonades injustament i obligades i induïdes a l'exili, no? Lluny dels seus, persones que han treballat incansablement per a la prosperitat d'aquest país. No? És increïble que això estigui passant en ple segle XXI i a Catalunya. Per això fem aquesta crida a les persones, al poble, i no és una frase feta ni una utopia, que només el poble salva el poble. Gràcies. Gràcies, senyora Gamuchi. Però el grup de Junts intervindrà el senyor Sellabona. Té la paraula. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tothom. Bona tarda, senyora Bataller. Moltes gràcies per haver-nos llegit aquesta moció i també aprofitar que avui ens acompanya en aquest ple, no només per agrair-te la lectura, sinó també per tota la feina que estan fent, en aquest cas des de la seva entitat, des d'Òmnium Cultural, a la defensa tant de la llengua com de la cultura com del nostre país. Dit això, i entrant pròpiament en el que seria el contingut d'aquesta moció, a cap dels que estem aquí se'ns escapa que, malauradament, encara vivim subjectes a un estat espanyol, que s'ha mostrat sord i violent i que té com a objectiu, i així ens ho han repetit aquestes últimes setmanes amb molta insistència, que el que tenen ganes és de passar pàgina. I, en definitiva, això el que vol dir és que ens volen silenciar una vegada més. I sabem per experiència, tant amb aquest govern com amb el que el va precedir, que utilitzaran tots els mecanismes que tinguin al seu abast per obligar-nos a callar, per intentar imposar aquest silenci, sigui a cop de porra, sigui a cop de garjola o a cop de 155, moltes de les maneres que ja hem vist fins a dia d'avui. Estem parlant, per tant, d'una repressió judicial que han patit o estan patint, com deia la moció, més de 2.800 persones que han estat encausades per la seva vinculació amb el procés. També vull recuperar el que diu la moció de 600 o més de 600 municipis i, per tant, també els càrrecs electes que representen. I, evidentment, qui ha rebut el cop més dur d'aquesta repressió, els nostres presos i preses polítiques i les persones que encara a dia d'avui tenien exiliades i, com deien els meus companys, encara tenim lluny de casa i sense poder tornar. Però us diré una cosa, ja no només estem ferms i convençuts els que ja ho estàvem. Aquest diumenge es va veure com el projecte independentista creix en el nostre país i ho fa de manera imparable. I cada vegada som més gent. I, per tant, aquella gent que té ganes de girar pàgina, el que han de saber és que quan girin aquesta pàgina el que es trobaran serà ben gran, amb majúscules, amb negreta, un, ho tornarem a fer,
i si algun dia tenen la tentació de tornar a girar aquesta pàgina, el que tornaran a trobar serà un ho tornarem a fer, i així fins que aconseguim entre tots i totes construir la república catalana que tots i totes ens mereixem. Així mateix, també, aquesta setmana, la Fiscalia, el dilluns, l'endemà mateix de les eleccions al Parlament, una Fiscalia que cal recordar que depèn d'aquest govern que s'ha autonomenat progressista, però que de progressista li ha quedat el nom i les ganes i poca cosa més, hem vist com justament l'endemà mateix, ha tornat a fer la petició per retirar el tercer grau als nostres presos polítics. I com apuntava també el nostre secretari general, el secretari general de Junts per Catalunya, el senyor Jordi Sánchez, ara, no, després d'aquest fet, de la Fiscalia, que ens tornin a dir una vegada més que no són presos polítics. El que han fet és simplement voler amagar una vegada més el que no es pot amagar, que és aquesta repressió. Avui aquesta moció el que pretén posar sobre la taula és la necessitat d'una llei d'amnistia. Aquesta llei d'amnistia, evidentment, ja s'ha dit abans, el que ha de fer en primer lloc és restaurar i reparar tot el mal que s'ha fet durant aquest procés, a totes les persones que des del 2013 han estat encausades, a totes les persones que han estat empresonades, a totes les persones que han estat obligades a marxar a l'exili. Evidentment, ha de fer, primer de tot, aquesta reparació. Però, per altra banda, també ens ha de permetre blindar els nostres drets i llibertats per totes aquelles persones que volem seguir treballant per la construcció d'aquesta república catalana. Perquè treballar de manera pacífica i democràtica amb la força de les urnes mai hauria d'haver estat considerat un delicte i, evidentment, no podem consentir que mai més torni a ser considerat un delicte. Abans ho deia també el company de la CUP. Hi ha una diferència, perquè el que estem demanant amb l'amnistia no és un perdó d'una pena. No volem demanar el perdó només d'una pena. El que volem és eliminar un delicte, que és el que volem fer amb l'amnistia. En aquest cas, fins i tot, un suposat delicte. Aquest passat diumenge a Catalunya es va parlar alt i clar, i el que es va dir va ser independència. Per tant, aquesta llei d'amnistia només és un primer pas. Un primer pas, una eina més que hem de tenir per blindar-nos, per garantir que ens respecten els nostres drets i llibertats. Però ara també és moment, després d'haver superat aquest llindar del 50% dels vots, que tots els partits independentistes que estiguem al Parlament reforcem les aliances, comencem a treballar plegats i fem un retorn de tota aquesta confiança que ens ha fet la gent a través de les urnes. Així doncs, des de Junts per Catalunya donarem, evidentment, suport a aquesta moció i només per acabar recordar l'esperit del que recollia l'acord número 3 d'aquesta moció, que és, evidentment, tornar a demanar l'alliberament immediat dels presos i les preses polítiques, el retorn de totes les persones exiliades i també que es tanquin totes les causes que encara a dia d'avui estiguin obertes relacionades amb el procés. Moltes gràcies i visca Catalunya lliure. Moltes gràcies. Senyora Bataller, vol fer algun comentari abans que portem la proposta a votació, la moció? Moltes gràcies, senyor alcalde. No, em penso que no cal afegir res més, només que moltes gràcies per presentar aquesta moció i que el conflicte polític, tornar a repetir que només és possible la solució a través de la via política i que amb els presos, exiliats i represaliats això mai serà possible. Moltes gràcies. Gràcies per haver vingut. Algun portaveu vol tornar a fer ús de la paraula? Si no, portaríem la moció a votació. Vots a favor de l'aprovació d'aquesta moció a favor de l'amnistia. Vots en contra. No hi ha abstencions. Donaríem, per tant, la moció per aprovada.